Sí, a mi també m'ho dic. Hòstia, vale, una cara. Jo m'he fet una vegada. Què va? No. Anna. Bueno, és que vaig llegir 2 capítols, però és que era horrible. Sí, sempre passa amb això. Vols que t'ajudi? Va, Maria, somriu una mica! Mira, què deseu això? Espera que vull així. A veure. Veus? Aquest any farem bondat.